Menorca, com a tot arreu, la gent s'apassiona, s'enrotlla i de vegades ho deixen estar. Però com s'enamora la gent en una illa? Per comprovar-ho he quedat amb en Cris Joanico, un autèntic expert en fer cançons d'amor. Ja sabem que el món és gran, tot el que puja baixa i puja. A les cançons d'en Cris, exmembre del Ja t'ho diré i dels Menage à Trois, els sentiments són a flor de pell. Són un viatge pel present i el futur de Menorca. Hola! Cris! Ei! Què tal? Com estem? Què tal? Cris, digue'm l'ingredient bàsic d'una cançó d'amor. Sinceritat. Xerrar de l'amor es pot fer de moltíssimes maneres. En tot cas, jo crec que la particularitat de cada un dels creadors, en tot cas, és el llenguatge que utilitza. M'agrada molt cercar dins el vocabulari nostre que tenim aquí a l'illa. Elements com l'aigua, arena, pins, vent... Salut. Salut. Pomada. Bueno, gin i llimonada. Aquí a Ciutadella es diu gin i llimonada. A les illes es diu pomada, però bueno, és el mateix. Tu m'ensenyaràs a fer més neutres, més ben fetes o no? Totes les que vulguis. A més, aquí a Ciutadella s'hi xerra molt, xerra molt tancat. Es fa més neutre aquí que a Maó? A Maó ja, sí. Per exemple, aquí el 10-10-10 és bastant present. Es 10-10-10? Què és això? 10 és 10. Sí? 10 és de deure. Ah, val. I 10 és... És una manera de diferenciar les tres Es. Les tres Es. Que som, diguéssim, a Ciutadella són bastant marcades. I nosaltres no... Per exemple, deim beure. En canvi, a Maó diran beure. Beure. Nosaltres deim beure. Beure amb neutre. Neutre, sí. En canvi, a Maó diran beure. Jo no dic res i m'ho bec. Escolta, no, una ampolleta de gin llimonada no em podria... Bòtil, vols dir? Bòtil. Bòtil és bòtil, conegut de tota la vida és bòtil. Bòtil normal, sí. Se'ls diu igual, Bòtil, paraula màgica que, com el gin, tothom considera portada pels anglesos. Però, tot i la creença general, bòtil no és un anglicisme. Els anglesos no van tenir presència de domini a Eivissa, i a Eivissa bòtil és una paraula viva, a Mallorca també. El Pallars també és una paraula existent. Per tant, bòtil té el mateix ètim que té la paraula botella o botilla, i per tant no és un anglicisme, encara que fonèticament s'assembla molt com es pronuncia aquest mot en anglès, bòtil. Descartem bòtil, d'acord, però en aquesta illa encara queden paraules deixades pels anglesos. I és que l'ocupació britànica va durar 80 anys al llarg del segle XVIII i això marca. Boinder és un balcó, tipus que està vidriat, saps? Com aquell d'allà. Un ull blec. Què és un ull blec? Un ull ferit. Un ull negre. És un ull blec, és un ull negre. Quan te peguen una punyada, un ull blec. Xoc, tiza, xoc. Una pinxa és una arengada, en català. Mèrvols. Mèrvols són? Les càniques. N'hi ha de diversos tipus. Un temps eren d'argila, després en van fer de vidre. El que com ho sap és que això es perdrà durant les noves generacions. Moltes paraules menorquines es perdran, perquè ara ensenyen el català.